L'exposició al Museus en Escola és un projecte que és el resultat amb 5 escoles del territori en les quals hi hem treballat. Aquestes 5 escoles del territori ha sigut un treball en xarxa durant el curs escolar 2019-2020, en el qual hi ha participat el Centre de Recursos Pedagògics de l'Alt Urgell, la Glòria Jové com a docent de la Universitat de Lleida i també amb la col·laboració de l'Arxiu Comarcal de l'Alt Urgell, amb l'objectiu que també generar nous discursos a l'Espai Armengol i també aquest equipament, aquest museu, ser també un recurs i un espai d'aprenentatge. Doncs en aquest cas ens trobem amb l'Escola de Tuixén. L'Escola de Tuixén es va centrar en aquesta obra. És una obra de John Shin Lee sota el títol de Urgell sense la seu, en el qual hi ha representat un dolmen d'aquí de la nostra comarca, concretament d'Avellanet, en el qual es veu el paisatge de la vall de l'Urgellet i amb la panoràmica de la Serra del Cadí de la cara nord. Doncs la panoràmica de la Serra del Cadí els hi va servir als nens i nenes de l'Escola de Tuixén per començar a investigar quin tipus de pedra hi havia, la serralada, però van passar a la panoràmica des de la vessant de Tuixén. Això també els va portar a investigar totes les restes de la prehistòria que poguessin tindre a la seva vall i ens van trobar amb el dolmen d'Ossera. Fruit d'aquesta troballa, des de l'Espai Armengol se'ls va facilitar un taller d'arqueologia i van construir una reproducció d'aquest dolmen d'Ossera que dialoga amb aquest dolmen que va fer l'artista. Van fer una fotografia des de la vessant sud i la van intervindre basant-se en l'artista Carlos Saura de pintar les fotografies. Aquesta imatge ens mostra el Cadí des de l'altre vessant. Van elaborar un poema entre tots els nens com a síntesi que el podem llegir. Des del fons del mar s'aixeca una gran serralada, el Cadí. 2 vessants, mirat des del nord, salvatge, amb penya-segats i parets esberlades. Mirat des del sud, arrodonit, llis i amorós. I només a vol d'ocell es pot contemplar tota la seva immensitat, el Cadí. Vida dels petits pobles que l'envolten, dels animals que hi fan el cau. Florit a la primavera, verdívol a l'estiu, amb molts colors a la tardor, pelat i ben emblanquinat a l'hivern, el Cadí. Una muntanya per passejar, per escalar i per admirar. L'Escola Arnau Mir del Pla de Sant Tirs també es va sumar al projecte i en el qual es va centrar amb el seu personatge que porta el nom a l'escola. Aquest personatge de l'any 1000 va coincidir amb aquesta figura que tenim aquí, aquesta pintura, que és el bisbe Armengol. I justament la vam voler també incorporar a l'exposició i afegir la frase que va dir una infant, l'Àntia, justament de 8 anys, que va dir: fa molts anys Arnau Mir de Tos i el bisbe Armengol es van trobar. Fa uns dies, l'Escola Arnau Mir, hem anat al Museu de la Seu, l'Espai Armengol, amb la conclusió que amb el temps ens hem tornat a trobar. Aquest encontre entre el bisbe Armengol i el personatge Arnau Mir, els infants del Pla de Sant Tirs es van aproximar al personatge Arnau Mir de Tos i vam descobrir que hi ha una de les seves pertinences al Museu de Lleida que es tracta d'un joc d'escacs trobat a la Col·legiata d'Àger. A partir d'aquest joc d'escacs van investigar sobre el joc, els orígens i totes les diferències que hi podia haver entre aquest joc d'escacs àrab a lo que seria el joc d'escacs que coneixem ara. Aquests nens van investigar sobre l'origen, l'estratègia del propi joc i això els hi va permetre endinsar-se amb tot el que és el joc d'escacs. Els infants de la mateixa escola i amb el context de pandèmia van decidir aprofundir amb el que suposava la pandèmia del Covid. I això els va portar històricament a investigar quines altres pandèmies hi havia hagut a la vall, que havien tingut també ressò global. En aquest cas, la grip espanyola i la pesta negra. Van fer una comparativa
de les 3 pandèmies i, malauradament, van arribar on estem encara, en aquests moments, a les morts generades per la pandèmia. Agafant el fil de les morts, justament ens trobem a la part on hi ha les tombes. Aquí tenim una tomba paleocristiana del segle V. És una tomba que es va localitzar en el claustre de Santa Maria d'Urgell, de la catedral, i aquest altre sarcòfag és un sarcòfag localitzat en el convent dels dominics. És un sarcòfag de la família dels Altarriba, una família del segle XIV, d'una nissaga d'advocats i notaris. En aquest cas es veu molt clar com els nens han partit d'aquest espai, però el treball que han fet a les escoles retroalimenta la narrativa d'aquest propi espai. A través d'aquesta maqueta, una maqueta que és una idealització de la Seu d'Urgell i Castellciutat del segle XIII-XIV, l'Escola de Castellciutat vam estar treballant el que serien les fortaleses. Vam fer la visita, la ruta de les fortaleses, vam visitar el castell de Castellciutat, del vescomtat de Castellbò, i després també vam anar a la Torre de Solsona. Doncs, una vegada feta la ruta de les fortaleses, els infants de Castellciutat van investigar sobre el tipus de material que estaven construïdes les fortaleses. Va arribar el confinament i van treballar quina era la fortalesa que els protegia en aquest moment del virus, i era la seva casa. Per tant, amb aquesta comparativa entre fortaleses de diferents èpoques de la història i la fortalesa que representava per ells en aquest moment, cada nen, des del confinament, va fer la maqueta de la seva fortalesa o del que entenia per fortalesa. I aquí podeu veure com dialoga amb la fortalesa representada a nivell històric de Castellciutat. A través d'aquests 4 quadres reials del segle XVIII, amb l'Escola d'Alàs vam investigar el que seria la història del seu edifici. A través d'unes investigacions i unes entrevistes a persones anònimes, que són les que hem volgut ficar aquí en diàleg amb aquestes obres, van estar entrevistant a veïns i veïnes del poble, antigues professores i antigues alumnes. La recollida de la memòria oral i de tota aquella documentació que van aconseguir els alumnes de l'Escola d'Alàs vam lligar amb la visita de l'Arxiu Comarcal de l'Alt Urgell. Aquesta visita, realitzada pel seu director, vam visitar i vam veure també el funcionament de l'arxiu. Una de les coses que vam estar fent va ser, d'aquesta documentació que vam recollir, va ser la sessió, l'entrega i veure tot el procés que es produeix a l'arxiu a l'hora que s'entregui aquesta documentació, i els van fer partíceps d'una donació. A través de diferents obres de la col·lecció, amb els infants de segon de primària de l'escola Albert Vives, van treballar a l'urbanisme, concretament aquí a la Seu d'Urgell, al barri de Sant Roc d'Elena, que és justament on està ubicat la seva escola. A través d'aquest estudi vam anar a l'Arxiu Comarcal, en el qual ens va obrir les portes al seu director i ens va poder mostrar part d'aquesta documentació d'aquest barri. A més, també va participar a l'Arxiu Nacional d'Andorra, en el qual ens va també cedir material audiovisual i fotogràfic. Doncs aquest material fotogràfic cedit tant per l'Arxiu Comarcal de l'Alt Urgell com d'Andorra va servir perquè els nens i nenes sortissin al barri de la Madalena, busquessin aquesta ubicació històrica i la comparessin amb el moment actual. Aquest joc de fotografies i de llocs del passat i del present ens va servir quan va arribar el confinament. Doncs quan ja van poder sortir els nens de casa amb les seves famílies, la mestra els va oferir una sèrie de fotografies antigues de la Seu i anaven a buscar aquestes ubicacions i es feien la fotografia actual.
Això és un exemple de com també aquest projecte en època de confinament va esdevenir comunitat, perquè les famílies també van participar d'aquest projecte. Bé, doncs ens trobem a la 5a planta de l'Espai Armengol. Aquesta planta és una exposició sota el títol Natura a l'Alt Urgell, Patrimoni i Recurs. Aquesta exposició parla sobre el patrimoni natural i és una exposició en la qual, a part del patrimoni natural, ens parla dels dos parcs naturals que compartim a la nostra comarca, com és el Parc Natural del Cadí-Moixeró i el Parc Natural de l'Alt Pirineu. Algunes de les escoles participants dialoguen amb aquest espai. A l'edifici de l'Escola de l'As hi ha una línia al terra que simbolitza el mur que separava l'escola de nens i l'escola de nenes. Aquesta línia ens va portar a artistes on ens fan adonar de les línies que també hi ha no sols als edificis sinó a la natura. Concretament un projecte que arranca a Brasil, que són les línies del desig, aquelles línies que la natura traça, que no les traça l'home, que traça l'aigua, que tracen alguns animals, aquells camins que no surten als mapes normalment. Això l'Escola de l'As li va fer portar a veure la natura des d'una altra perspectiva, arribant a tota l'experimentació amb l'entorn i amb l'anart. L'anart, una corrent que va sortir als anys 60, on realment era que sortís l'art a la natura, perquè tothom pogués gaudir d'aquesta natura. Però, dialogant amb l'Escola de Castellciutat, el canvi de perspectiva ens porta a no quedar-nos amb l'anart i quedar-nos amb art i natura i tot el tema de la sostenibilitat a la natura, que és aquest diàleg que han creat els nens de Castellciutat amb aquest entorn natural. Els nens i nenes de primer de l'Albert Vives van partir d'aquesta planta i es van fixar en tot el tema dels animals. Però com també van dialogar amb la primera planta històrica, una de les preguntes que va ser sempre hi ha hagut els mateixos animals a la vall? Això ens va portar a veure quins animals hi havia a la prehistòria a la vall. Tot aquest estudi va ser molt interessant perquè vam lligar la part històrica i la part natural. Quan va arribar el confinament, les mestres els hi van proposar que busquessin els animals que tenen a casa. Tots podríem pensar en les mascotes, però ells, per exemple, es van fixar en teradanyes, amb tots aquells altres animals que a la millor els adults no siguíem capaços de trobar dins d'una casa. Després van mirar quins animals veien per la finestra i quins animals veien quan ja van poder sortir del confinament. Aquí, a mode de vinil, hem posat restes d'aquests dibuixos d'animals que els nens i nenes van captar amb la seva mirada.